Els humans som una espècie que està dissenyada per moure's, amb cossos que milloren amb el moviment diari. De fet, els humans som moviment, la vida és moviment, i com menys ens movem, més a prop tenim la mort. Barcelona és una ciutat plena de moviment, però és el moment de mirar-te-la amb uns altres ulls. Els ulls d'algú que busca la llibertat i que respon a l'angoixa de la gran ciutat només amb una paraula: caminant. Es tracta d'agafar aquest llibre i posar-te a caminar per una ciutat que enamora. Podràs començar la ruta des d'on vulguis i caminar des del primer minut. Tots són circuits que en finalitzar-los ens porten al lloc d'origen. Barcelona és una ciutat màgica que es mou entre la muntanya i el mar, jardins i parcs, i fins i tot descobriràs història a través dels llocs més emblemàtics. Caminant, la musculatura es tonifica, s'allibera de la ment i no hi ha risc de lesions. Caminar és la manera més simple i convenient d'aconseguir que la societat sedentària deixi de ser-ho i torni a ser activa i saludable de nou. Les nostres sabates són el secret. Ens poden portar a llocs on ni somiem que arribaríem. Caminem i tindrem bon humor.